Continua la Copa es matí de Menorca. Rellam dels temes del primer congrés de Més per Menorca, que es durà a terme els dies 20 i 21 de maig a Mercadal. Avui xerrarem de les accions i polítiques sobre el territori i ho farem amb en Joan Lluís Torres, que és arquitecte tècnic i membre de la Comissió Insular d'Urbanisme. Bon dia. Bon dia, Miquel. T'has deixat que també són tertulià d'aquesta casa des de fa molt d'anys. Efectivament, des de fa molt d'anys, i ben retrobat altra vegada en aquests estudis. Quins temes es plantegen en el Congrés relacionats amb el territori i de cara a la Menorca del 2025? El tema del territori sempre ha estat cavall de batalla a Menorca. Nosaltres plantejam, per una banda, el model energètic, tant de producció com de consum, també el consum de recursos hídrics, gestió i reaprofitament d'aigua, el tema de la mobilitat, tant interurbana entre pobles com la urbana, dintre dels mateixos nuclis de pobles, i també la mobilitat rural i turística, perquè el tema de camins i accessos a platja sempre és vigent. I acabam amb la part de conservació, nous creixements o decreixements, i evidentment el model habitacional, on han de viure, de quina manera, com es lloga, compra. És vigent el concepte de sostenibilitat, tal com es va plantejar a la declaració de Menorca Reserva de Biosfera? No només és vigent, sinó que nosaltres creiem que és més vigent que mai. En aquell moment hi havia un sector de la població, que creiem majoritari, que impulsava aquesta idea de la reserva de la biosfera. Això es va plasmar amb el PTI, i avui per avui nosaltres creiem que gairebé una majoria de menorquins defensen aquestes idees. Una de les proves és que els 4 anys de govern del Partit Popular no van derogar el PTI, no van tirar enrere la reserva de la biosfera, sempre l'han defensada. Quin paper ha de jugar la mobilitat en l'ordenació del territori? Bueno, la mobilitat mos conforma el territori. Un temps pensàvem que era el creixement urbanístic, però el creixement, per sort, a Menorca, a diferència d'altres illes, l'han controlat. L'han controlat de manera que avui per avui ja el creixement no és infinit, el tenim limitat i fins i tot plantejam zones a recuperar. Però, en canvi, la mobilitat hem vist que quan planejam noves carreteres no ho tenim prou apamat. Governin uns o governin els altres, el model encara està molt en fora. I per tant crec que hem de posar seny sobre el tema de la mobilitat. Les carreteres no han de ser il·limitades, han d'estar en la justa mesura, i després la mobilitat dintre de les mateixes ciutats i pobles mos conformen bastant l'urbanisme. Hem de pensar que ciutats com Mo o Ciutadella tenen un problema de mobilitat que si no el duim en seny, i crec que ara el nou urbanisme es comença a plantejar així. Nosaltres hem participat, evidentment, com a equip de govern a Ciutadella, en la redacció del nou pla general, i un dels eixos principals és la mobilitat. Si la gent arriba de Mo a Ciutadella amb un cotxe en 25-35 minuts, però després ha d'estar 15 minuts més o 20 minuts més per poder-lo aparcar, no guanyem res. Per tant, hem d'intentar que la permeabilitat dels nuclis sigui l'adequada i que es poder anar a peu, poder anar en bicicleta, sigui una cosa habitual i normal. En quant a recursos i energia, què s'hi proposa en aquest congrés? Bueno, és evident que hem de fer un canvi de model energètic, perquè pensam que si no caminam cap a l'autosuficiència, caminam en mala direcció. Si no apostam per les energies netes, no estem fent feina així com toca. Sabem que els governs estatals alguns anys han apostat per això i els darrers anys no hi han apostat, i ara fins i tot mos renyen des d'Europa i des d'altres instàncies perquè no feim els deures. El que no pot ser és que a un estat com l'espanyol, en les hores de llum que tenim, tinguem menys energies netes instal·lades que Alemanya o qualsevol altre país nòrdic. Per tant, nosaltres el que volem és canviar aquest model energètic, caminar cap a una autosuficiència. No sé si hi arribarem, però hi hem de caminar. I, per altra banda, tenim clar que si volem protegir el patrimoni cultural, també hem de protegir el patrimoni natural. I això vol dir reduir dràsticament les emissions. No mos val que protegint una cosa no puguem fer l'altra. Per tant, haurem d'arribar a un equilibri i reduir bàsicament la contaminació lumínica o acústica que les poblacions poden davallar al nivell de vida. El model que va consolidar el Pla Territorial Insular encara té vigència? Nosaltres creiem que sí,
Per això estem fent la revisió des del Consell Insular de Menorca, primer perquè tocava, després de 10 anys la mateixa norma te marca una vigència, després perquè la normativa que s'ha anat creant a altres instàncies fins a dia d'avui obligava a posar-lo al dia, i després perquè sempre sorgeixen nous reptes que hi són, com per exemple els que comentava de l'oferta d'habitatges. Han de veure realment a on permetem que hi hagi aquest lloguer d'habitatges, si realment les parts urbanístiques turístiques o els nuclis s'han de diferenciar per aquests usos, i evidentment, per exemple, la consolidació de xarxa de camins, el PTI ho va plantejar pel camí de Cavalls, ha estat una iniciativa positiva, però ara ens hi falten altres camins que tenen altres usos, des dels usos rurals que han tingut tota la vida fins als usos turístics o de cicloturisme, i per tant aquests nous reptes han d'estar plantejats dins el PTI. No es tracta de canviar-li la ciència, sinó d'adequar alguna de les coses que no van quedar prou reflectides. Un exemple és el tema dels hortals. El tema dels hortals es va intentar solucionar amb el PTI, però la realitat ens ha demostrat que no va ser suficient, i per tant haurem d'acordar fórmules imaginatives perquè això sigui així. Accions i polítiques sobre el territori. Han xerrat amb en Joan Lluís Torres, que és arquitecte tècnic i membre de la Comissió Insular d'Urbanisme, extertulià de la COPE, temes que seran tractats en el proper Congrés de Més per Menorca, que es durà a terme a Mercadal els dies 20 i 21 de mes de maig. Joan Lluís Torres, gràcies, molt bon dia i fins un altre. Gràcies a vosaltres.